Hola, com anem? Aquests dies ja es pot visitar una exposició que mostra les característiques i els usos que tindrà el futur sector de Can Jove a Sant Pere de Ribes. Un projecte que es va anunciar el setembre passat i que ja comença a agafar forma a més de 600 habitatges i una vinculació a l'activitat sociosanitària, aprofitant també que es troba a tocar de l'Hospital de Sant Camil. El procés urbanístic segueix el seu camí i avui a sessió plenària ens acompanyarà el regidor d'Urbanisme de Sant Pere de Ribes, Fran Perona, però no ho farà per parlar només de Can Jove, sinó també de molts altres temes, com per exemple del Pla de Reactivació Municipal recentment aprovat. La segona part la dedicarem al programa d'avui a Vilanova per parlar d'economia i de números, perquè compartirem taula amb Conxi Martínez, regidora d'Intervenció i Tresoreria, Empresa i Innovació a Vilanova. Comencem ara mateix. La Casa de la Vila de Sant Pere de Ribes acull aquests dies una mostra del que ha de ser Can Jove, un projecte urbanístic del que se n'ha parlat molt en aquest curs polític i que no acaba de començar a una part de l'oposició a l'Ajuntament ribetà. Tot just la setmana passada el regidor de Construïm, Tomàs Carandell, explicava els motius en aquesta mateixa taula pels quals no els agrada el que es vol fer a Can Jove. I com dèiem, Fran Perona és el regidor d'Urbanisme i d'Urbanitzacions també a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, i amb ell volíem compartir doncs, aquesta entrevista parlant també de Can Jove. Fran Perona, gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia. Molt enfeinat també, perquè abans ho comentàvem, que tot el que té a veure amb processos urbanístics té uns tempos que no acaben d'encaixar també amb el que voldria fer un regidor, no? Sí, la veritat és que l'urbanisme és un dels temes que no quadra amb la temporalitat dels equips de govern, perquè quan parlem d'urbanisme parlem de la planificació d'un municipi o d'un territori i estem parlant de dècades. Ho dic també perquè fa uns mesos vostè ja va venir aquí, també ja en vam parlar de Can Jove, però en fi, hi ha novetats. Ara hi ha aquesta exposició que explica doncs, què ha de ser Can Jove i el que dèiem, també, una part de l'oposició Construïm, per exemple, no? Que no acaba de veure clar el que sí vol fer allà, però facin, en tot cas, 5 cèntims del que ha de ser, de si realment hi ha d'haver aquests quasi 700 habitatges, per exemple, no? Bueno, la veritat és que Can Jove és una gran aposta, no? És un projecte molt interessant i és bàsicament per dos temes. En primer lloc, nosaltres som un municipi que des de fa molts anys té una aposta i vol fer una aposta per el món sociosanitari, no? Som una comarca acollidora, tot el Garraf, no només Sant Pere de Ribes, i és una de les activitats que volem, no? Activar en el nostre municipi amb diferents projectes. Un d'ells, el desenvolupament d'aquest sector, que aquest sector, pràcticament el 50%, serà un àmbit sociosanitari. I per una altra banda, una de les grans necessitats que s'ha posat de manifest, es posa de manifest també arreu de Catalunya, però nosaltres, Sant Pere de Ribes, som un municipi amb una força demanda acreditada. Així està dintre del Pla Territorial d'Habitatge i també la realitat dels nostres veïns. Els nostres veïns, doncs el que li està passant és que els joves tenen que marxar del municipi. Per què? Perquè no hi ha habitatge al nostre municipi i perquè l'habitatge que hi ha, doncs els lloguers estan pels núvols i és una necessitat flagrant. O sigui que era una oportunitat, no?, de activar també la construcció d'habitatge en Ribes, ja que en Roquetes tenim, no?, el parc central, però a Ribes doncs, estava molt limitat el tema de solars o possible construccions. Quan diu un 50% es dedica a àmbits sociosanitari, exactament, això què vol dir? Quina mena d'usos, quins serveis es presten que estiguin vinculats a això, al món sociosanitari? Quan parlo d'això es veu molt bé a l'ordenació. En aquesta exposició que tenim a la Casa de la Vila, si es veu el plànol d'ordenació, veurem que tenim com tres sectors, no? Un sector que és l'àmbit sociosanitari,
que hi ha diferents tipologies d'activitats, des de pisos tutelats i tota una sèrie de serveis que assistiran, no?, a les persones, perquè, com tots sabem, doncs cada vegada, no?, s'intenta de que les persones puguin estar en els seus habitatges amb serveis i que no tinguin que dependre d'altres institucions, però també tota una graduació de serveis en funció de la dependència d'aquestes persones. I això, doncs, tindrà i serà una oportunitat també de un pol d'activitat econòmica. Conjuntament, aquesta activitat, aquest sector, estarà molt lligat a Sant Camil, que com a pol sanitari jo crec que serà, doncs, una bona sinergia per consolidar tot aquest projecte sanitari i sociosanitari d'aquest sector. Per una altra banda, veiem dintre d'aquesta ordenació, doncs, aquest nou espai d'habitatges. És un barri, però és un barri petit, perquè parlaríem d'unes 445 habitatges. Una de les coses que hem fet en aquesta modificació és pujar l'habitatge assequible i protegit i baixar l'habitatge de renta lliure. Per què? Perquè les necessitats que tenim, que tenen els nostres ciutadans, doncs justament van en aquesta demanda d'habitatge assequible i de que quan es vulguin, no?, independitzar, doncs puguin estar-se al nostre municipi, perquè són veïns arrelats al nostre municipi, no tinguin que marxar. I finalment, en aquest dibuix, doncs un àmbit central que uniria aquests sectors d'habitatge i aquest sector de sociosanitari i també el Sant Camil, amb un àmbit, un espai, doncs més de confluència dels ciutadans, no?, amb, doncs, amb places i de més. Quan parlem d'aquest projecte, no només aquests serien els, sobretot els principals objectius, però no és només el fons, sinó també la forma, no?, de com fer les coses, perquè jo crec que aquí tenim un exemple, no?, innovador de l'urbanisme de l'actualitat i del futur. Estàvem molt acostumats a que quan es feia un pla parcial, el que es feia o el que vèiem era és que s'arrasava tot un terreny, es posaven els carrers i després es posaven els habitatges, i allà on hi havia, no?, herbes o arbres o demés, s'artificialitzaven les zones verdes. Això sempre ha sigut d'aquesta manera. El que tenim aquí és totalment diferent. El que s'ha fet és un disseny de respectar les preexistències i l'entorn, les vinyes, els murs de pedra seca, les bosquines, les masies, i amb aquesta base integrar les noves edificacions i la nova construcció. Per tant, no tenim que artificialitzar zones verdes perquè ja les teníem en la seva preexistència. Amb això tenim un barri molt més integrat, molt més sostenible i molt més respectuós amb el medi ambient i amb el paisatge del nostre territori. Sobre aquest àmbit sociosanitari, no sé si vostè ho sap, vostè és el regidor d'Urbanisme, no sé si ja s'ha definit, però tot aquest aspecte, tota aquesta vessant, qui la gestionarà? Ho gestiona l'Ajuntament? És a dir, quan parla de pisos tutelats, vol dir que hi haurà una llista d'espera per veure qui viu, o pot ser igualment mercat lliure i que sigui tothom? Quan parlem del desenvolupament d'un pla parcial, la majoria de vegades, també en aquest cas, la propietat bruta d'aquest terreny, d'aquest pla parcial, és privada. A vegades l'Ajuntament té parcel·les i tal, i el que es fa en aquest procés urbanístic és es distribueixen, doncs, els aprofitaments privats, com en aquest cas, que hi haurà habitatge privat, i també està aquest sector sociosanitari que serà de propietat privat, i també l'Ajuntament, doncs, en l'àmbit de quan es fan totes les sessions públiques i demés, doncs també tindrà un rèdit, no?, en vials, en nous espais d'equipaments i també en propietat, que pot fer pisos de promoció municipal o que pot participar en aquesta activitat econòmica d'una manera, a través de convenis o d'una altra. Però això vol dir que serà l'empresa privada la que gestionarà això? Qui viu en aquests pisos tutelats, per exemple? Sí, sí, o sigui, tot el sector en si, qui fa la promoció i qui activa la promoció, perquè és d'impuls privat,
són els propietaris d'aquest sector. Qui està impulsant és una... Qui sobretot està impulsant aquest sector és un grup d'inversors que tenen molta experiència en l'àmbit sanitari en altres projectes. Una darrera qüestió sobre això, que tampoc no em vull allargar gaire més, però des de Construïm també es diu no és un model que acabarà afavorint que els joves no hagin de marxar per una qüestió de preus d'habitatge, perquè seran habitatges d'alt standing i per tant de preus elevats. Bueno, jo no sé d'on treuen aquesta informació. Jo la informació, com sempre, i en un exercici de transparència i també per un tema normatiu, avui en dia tothom pot anar a la web i veure tot el projecte sense de modificació, ordenacions, quina és la configuració d'aquest espai, de quina manera es farà. I aquesta documentació està penjada a la web. Per tant, quan escolto coses d'aquest tipus, no sé d'on ve la informació. No és de la informació que l'Ajuntament publica de forma transparent i explica. I ho dic perquè quan abans parlava de que un dels capteniments de l'equip de govern era proporcionar habitatge assequible, és justament perquè part d'aquesta modificació el que es tracta és de modificar perquè hi hagi més habitatges assequibles i protegits, i això té una regulació també en el preu, i menys de renta lliure, que serien més del mercat privat. Aquestes són les dades, i aquestes són les dades que estan publicades en la web i que estan a tràmit en la modificació de planejament. Més qüestions en l'àmbit de l'urbanisme. El clúster del Fred, un projecte que busca atraure empreses dedicades a la cadena del fred, diguéssim, i indústries, en aquest cas també un projecte, crec que és en col·laboració amb ACO. No sé fins a quin punt es pot parlar d'aquest projecte, que fa unes setmanes també es va aprovar una altra modificació justament, no?, del Pla General per afavorir aquest clúster. Què serà o on anirà? Com anirà? La veritat és que això és un projecte molt interessant perquè en aquest rum-rum que hi ha a la societat de com abordem la reindustrialització, no?, perquè ens hem donat compte, no?, que la indústria ha de tornar als nostres municipis perquè és un gran activador, no?, de llocs de treball i de qualitat de llocs de treball, doncs en aquesta, el que cada vegada es posa més de manifest és que les empreses, la indústria, busca pols d'activitats específiques, no?, com per exemple tindríem, no?, al Baix Llobregat, doncs, que hi ha un treball molt gran en l'àmbit de l'automoció, en l'àmbit... Aquí el que tenim a l'ACO és una aposta i és un projecte que està despegant, ¿vale? És una aposta per crear un pol, un clúster del fred, no?, de la cadena del fred, en el nostre territori, en el nostre municipi, que el que faci és, a través d'aquestes primeres accions que estem treballant amb aquesta fundació que estem a dia d'avui, ACO i l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, i que vol atraure altres membres a aquesta fundació, doncs el que vol és fer un clúster del fred, no?, un pool d'empreses en l'entorn de un espai, no?, de formació, de difusió, de treball, que és el que hem estat fent, no?, l'adaptació d'un espai municipal per fer la construcció d'aquest edifici, que té ACO, que és un dels grans impulsors d'aquest projecte, que té una gran experiència i és una empresa molt important dintre del nostre municipi, i que atraigui a noves empreses per configurar aquest pol, aquest clúster, no?, del fred, i que doncs es promogui la reindustrialització en el nostre territori. Es té definit, per exemple, de quantes hectàrees estaríem parlant. Clar, això també dependrà del nombre d'empreses que vinguin, no?, però en tot cas en la planificació urbanística, entenc que seria la mateixa, el polígon de la Vilanoveta, on es trobaria? Nosaltres tenim aquí en el polígon de la Vilanoveta està ACO, al costat està aquest espai, no?, que volem fer i que serà de referència per a aquest clúster del fred, que està al costat d'ACO, que és un terreny municipal, que és el que s'ha estat fent l'adaptació.
tenim tot un polígon de Vilanoveta que ja està molt consolidat i a més tenim la possibilitat de fer una ampliació de 50.000 metres de sòl industrial que està contemplada en el nostre pla general i que està enganxada al polígon Vilanoveta. En aquesta, no? En aquest espai és on es vol desplegar. Però és un projecte que volem aprofitar aquesta entrada, no? Sobretot de finançament dels Next Generations per impulsar, no? I fer córrer aquest projecte. Però és un projecte de mig llarg termini. Dues qüestions ràpidament també sobre temes d'urbanisme. El mur de Rocamar, va haver aquella resolució judicial, no recordo si vostès com a Ajuntament van arribar a apel·lar o no, però en quin punt ens trobem? Sí, el mur de Rocamar, jo sempre explico el mateix perquè també parlaré d'aquests temes més administratius, però la part més important és que nosaltres quan fèiem el procés d'urbanització de Rocamar, perquè com diu la llei d'urbanisme, que és com s'ha de fer, no ho podem fer d'una altra manera, el que va sorgir és que l'ACA ens va dir que tenien que fer unes mesures d'inundabilitat en aquest sector. I el que ha fet l'Ajuntament és continuar amb aquest procés urbanístic i el primer de tot, fer aquestes mesures d'inundabilitat per garantir la seguretat dels ciutadans de Rocamar. Aquest és el capteniment de l'Ajuntament. Primer, complir les directrius dels organismes competents en temes fluvials i, en segon lloc, garantir la seguretat dels nostres ciutadans. Què ha passat? Quan es feia aquest projecte va veure acords, va veure desacords. Jo crec que vam fer una bona feina entre tots, entre l'ACA, entre els veïns i entre nosaltres, de minimitzar l'impacte d'aquestes mesures d'inundabilitat. Malgrat això, hi ha un grup de veïns que no volen aquest impacte, però nosaltres no podem exercir les nostres responsabilitats. I el que ha fet aquest col·lectiu de veïns és anar als aspectes més administratius, que en tot tràmit de totes les obres i aspectes, a atacar els temes administratius. Per suposat que nosaltres hem impugnat aquesta sentència en primera instància perquè sigui el Tribunal Superior de Catalunya, que som força especialitzats en urbanisme, qui dirimi, no?, el que passa amb aquest. Però el més important és el que ja tenim, que és que garantim la seguretat dels nostres veïns. La sentència crec que diu que s'ha d'enderrocar aquest mur. Pel que em diu vostè, qüestions tècniques, administratives, això vol dir que vostè és optimista i que dona per fet que finalment la justícia els hi donarà la raó? Sí, entenem que sí, clar. Entenem que sí, perquè nosaltres no vam ser promotors de les mesures d'inundabilitat. No veu com a escenari que l'Ajuntament acabi tirant a terra el... No, jo entenc que al final el que impera és el sentit comú. Si l'organisme competent et diu que tens que fer mesures d'inundabilitat, si l'Ajuntament el primer que fa és garantir les mesures d'inundabilitat, a més ho fa amb finançament de l'ACA i part del finançament municipal, doncs jo crec que al final el que impera és el sentit comú, no? Per què es fa això? Doncs pel que he explicat. Després passa que tenim aiguats en altres llocs de Catalunya o de l'Estat i en surts i el primer que pensen és qui s'ocupa d'això, què ha fet? Doncs quan, si algun dia, que espero que no arriba, doncs nosaltres el que podrem dir és nosaltres hem garantit la seguretat dels nostres ciutadans. I ràpidament també, mig minut per l'autòdrom. Recordo que fa uns mesos quan va venir aquí va dir és possible que el 2022 comencem a veure ja obres. Es mantindria aquest calendari? Sí, aquesta és la idea. Estem en la fase final de tot el tema d'autoritzacions i demés, que ja he explicat moltes vegades que tot el tema d'urbanisme és molt garantista i farragós en la seva burocràcia. Estem en la fase final dels documents
I ens agradaria, doncs, que aquest 2022 comencessin l'adequació, no?, d'aquest espai per a aquesta activitat econòmica. Parlem ara de números, que és aquesta altra vessant que domina Fran Perona, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes. Dèiem, tot just ara, fa un mes, que l'Ajuntament arribava a aprovar el pla de reactivació municipal amb, crec que eren pràcticament 7 milions i mig d'euros, sobretot aquesta vegada també per polítiques d'ocupació, que també sempre és un dels objectius. Si hagués de destacar dues o tres actuacions, quines destacaria? Bueno, més que destacar actuacions que hi ha, no? Hi ha, perquè estem parlant de pràcticament 100 accions, uh-huh. Vale? Jo el que destacaria són els objectius. Nosaltres, quan configurem el pla de reactivació, ho fem sobretot fent una lectura de la conjuntura, no?, actual. Estem encara sortint del Covid, que sembla que la gent s'hagi oblidat, però encara hi ha moltes famílies patint, no?, aquest problema d'ocupació, aquest problema d'ajudes, i quan vam configurar aquest pla de reactivació ho vam fer amb aquest capteniment, amb la idea d'acompanyar les persones en aquesta sortida, en la idea de lluitar, no?, aquesta lluita contínua del pla de reactivació i sobretot orientada amb la lluita de les desigualtats, en la creació d'ocupació i ocupació local, ocupació en el nostre territori, a través de, doncs, tota aquesta sèrie de projectes que intentem fer al màxim possible amb empreses del municipi i del territori, i sobretot aspectes de gran rellevància que s'estan donant en el nostre pla de reactivació, és una gran aposta cada vegada més en l'àmbit del medi ambient i de la sostenibilitat. Perquè l'equip de govern està compromès amb aquesta transició, no?, amb aquesta transició energètica, amb la cura del medi ambient, i perquè, a més, hi ha una aposta de municipi, no?, per un municipi saludable, i per tant jo crec que part de les inversions tenen que anar en aquest sentit. Mm-hmm. Es fa balanç després de realment tots aquests diners, que sempre es diu, no?, bueno, també ha de ser per fomentar, per generar activitat econòmica entre les empreses i el teixit econòmic, diguéssim, del municipi. Es fa balanç després de quin és el percentatge que realment després repercuteix sobre aquest teixit local? Sí, bueno, en el sentit que potser hi ha obres, això, fem, no?, extractes de dades... No ho pot fer gent del municipi. Sí, fem extractes de dades globals perquè avui en dia la informàtica dona molt de sí. Els Excel van, treu el fum. Dona molt de sí, i la veritat és que com cadascun dels contractes, cadascú de tot això són actes administratius, doncs a través de les bases de dades es pot extreure, no?, quants contractes i de quin import s'ha donat a empreses del municipi, de la comarca, de la vegueria, no?, i quina és la seva repercussió. I això vol dir que sí, que s'assoleixen els objectius que es plantejaven. Per cert, que ahir al ple es va donar compte de la liquidació. Satisfet amb el nivell de... Com ha anat la liquidació? És a dir... Sí, la veritat és que sí. Bueno, la liquidació, perdoni, que és la constatació... No és una novetat. Que s'ha gastat de tot el que s'ha pressupostat. No és una novetat, sembla que van ser el segon ajuntament que el 2015 va declarar deute zero. Tenim una estabilitat econòmica, no? No tenim deute, tenim una estabilitat econòmica. Això no vol dir que tinguem molts diners, perquè tenim un pressupost ordinari que és molt ajustadet, no? I el que es va posar de manifest a la liquidació és, doncs, que vam tenir un pressupost, vam ingressar 34 milions d'euros i vam gastar 33 milions d'euros. Això representa pràcticament un 25% més del nostre pressupost inicial, tant en ingressos com en despeses. Per tant, podem estar contents. I sobretot, malgrat estiguin suspeses les regles de, no?, de control financer, a més, el 2021 les vam complir totes. Uh-huh. Per tant, sí, podem estar contents perquè, sobretot, la part més important, jo sempre dic, la part més important és quina és la despesa
que va als ciutadans. I quan parlem de que l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes té deute zero, vol dir que els 33 milions d'euros que es va gastar l'Ajuntament van anar al 100% cap als ciutadans, en serveis, en inversions, en etc. Fran, però ens queden res, un parell de minutets, a veure si podem fer un parell de preguntes. Una té a veure amb l'aplicació de la reforma laboral. Vostè també, com a regidor de Recursos Humans, moltes vegades s'ha dit que aquesta reforma també ha d'afavorir, doncs, que es redueixi el nombre de persones interines que hi ha a les administracions, també les administracions locals. No, no sé com ho veu, si ja hi ha hagut algun primer impacte. Sí, la veritat és que és una norma molt important. Ja s'està posant de manifest a la societat en general que aquesta norma impactarà positivament sobre la baixada de temporalitat i l'estabilitat dels llocs de treball. En l'Ajuntament també. I el problema que tenim als ajuntaments, que com tenim, no? És més farragós encara, doncs de molta feina de gestió. Però la veritat és que confiem, no?, que aquesta normativa, doncs, baixi aquesta normativa i també el procés d'estabilització que l'acompanya, baixi la temporalitat del nostre ajuntament, que el tenim, i de tota l'administració pública, que fa 4 dies, em sembla que a una televisió sortia que la temporalitat a l'administració pública era inclús superior que a la privada. O sigui que entenem que, malgrat que ens està donant molta feina, tindrà coses molt positives. I una darrera pregunta, no he pensat abans a preguntar-li, sobre la nau de l'antiga Peugeot, aquell incendi, si estava pendent de saber si aquella nau, doncs, amenaçava o no ruïna després de l'incendi. No sé si hi ha cap novetat. Justament ahir va haver un intent, no?, de moció per fer com un cens de solars o edificis que puguin amenaçar ruïna, en tot cas, en aquest cas concret. Després del darrer ensurt, ja fèiem un seguiment, no? Ja fem un seguiment per part d'urbanisme d'aquests, no?, immobles en semiruïnes i tal i qual, però sí que és veritat que és molt difícil, no?, anar contra les propietats privades. Però després del darrer ensurt, l'Ajuntament, conjuntament també amb els bombers, que li vam demanar, no?, que fos contundent en els informes, perquè aquesta situació no es podia permetre, ja estem prenent les decisions oportunes i importants envers la propietat d'aquesta nau. O sigui que en breu començarem a veure canvis en aquesta nau. Canvis vol dir l'enderroc. Canvis vol dir molts canvis en la seva configuració. I serà imminent. Sí, bueno, la disciplina urbanística no és imminent, no, però sí que el seu final és molt contundent. Fran Perona, doncs res, estarem a l'espera de veure aquesta contundència en què consisteix. Moltíssimes gràcies per haver vingut, per haver tornat i per haver explicat, en fi, característiques de projectes importants com puguin ser Can Jove. Gràcies a tu. Fins a la propera. Molt bé. Fem ara res, uns segons de pausa, i a la tornada ens acompanyarà la regidora d'Empresa i Innovació a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, Conchi Martínez. Amb ella completarem la sessió plenària d'avui. Ara tornem.